Hola amics, avui us vull ensenyar una cosa que està força bé, una altra forma d'alimentar les mallarengues, que no és la típica menjora tradicional, molts de vosaltres segurament ja ho heu vist alguna vegada. És una cosa molt senzilla, senzillament agafar cacauets i encertar-los amb un filferro. Aquests cacauets els posem així, al final fem una mica de ganxo de forma que no puguin caure, agafem cacauets amb closca, han de ser cacauets amb closca, sense sal, lògicament, i sense torrar. Evidentment la sal els hi aniria força malament. Tot i que ells jo crec que ja ho veuen i no ho mengen. Una vegada em vaig equivocar al fer el meu pastís d'ocells i vaig posar mantega amb sal i ni ho van provar, o sigui que suposo que amb això també passaria. Però bueno, en qualsevol cas, no és que els hi féssiu mal, però no us vindria cap ocell i l'interès que tenim, òbviament, és que ens vinguin aquí mallarengues, sobretot. Les mallarengues, un cop posem això, es pengen en el filferro aquest i és divertidíssim veure-les fer malabars per aquí penjades cap per avall, etc., menjant els cacauets. Perquè us hi fixeu com han quedat. Aquests són els que ja els hi havia posat fins ara. Fixeu-vos que ja estan tots menjats i devorats per mallarengues. Bàsicament aquí ha sigut mallarenga carbonera i mallarenga emplomallada, que les he vistes jo que s'han posat les botes. I un cop hem fet les restres, doncs aquí les tenim penjades al cantó de la menjadora. Sempre en poso algunes també, alguns cacauets així sueltos a sobre la menjadora, bàsicament per si hi ha alguna mallarenga nova en el barri que encara no s'ha enterat que es pot penjar aquí a menjar els cacauets, doncs que els pugui agafar de la menjadora i se'ls enduen a un arbre i llavors allà els treballen. També agafaré i posaré una mica de gra, com és típic per ocells granívors, i també pels pobres pardals, que ja sabeu que ha passat de ser un ocell comuníssim, un ocell abundantíssim, fins i tot quan jo era jove no l'anellàvem perquè dèiem que n'hi havia moltíssims i que total no migraven i no feien res, i ara ens falten dades sobre pardal per veure l'evolució de les poblacions, com han anat aquests anys. Bueno, aquest és un altre tema. La qüestió és això, que també necessitem ajudar a ocells granívors, incloent-hi els suposadament abundantíssims pardals. Doncs aquí en tenen una mica.